perquè tots els ulls, tots, es dirigeixen cap al desconegut, el noi que el segueix. Hola. Costa de creure que es tracti simplement d'un noi més. No recordo exactament quan va ser que vaig decidir que Conradin havia de ser el meu amic. Si m'abandonessis encara em quedaria més sol, però no puc suportar la idea que et faci vergonya presentar-me als teus pares.